I era un vaixell que van flotar entre el govern de Mèxic, que hi havia el general Cárdenas, i també part dels diners de la República que van sortir, no? Aquest va ser el primer que va arribar de refugiats. Flotat expressament sí va ser el primer que van organitzar, i després van venir-ne com 3 o 4 més quan ja havia començat la Guerra Gran. Vam estar 21 dies. Va tardar la travessia, però va ser molt senzilla. Encara no hi havia la guerra començada així declarada, no? I vam tardar molt perquè era un vaixell que era mig de passatgers i mig de càrrega, però el van adaptar. El que eren les bodegues i tot això van adaptar per dormitoris, així amb lliteres i tot plegat, no? I el meu pare també, esclar, sent metge i que portava ell les llistes i havia de veure quins passaven i quins entraven o no, es va encarregar de l'infermeria tot el viatge, no? Es van organitzar molt bé la gent del Sinai, els joves doncs no, però la gent gran van organitzar de seguida, no un diari, amb cara i ulls, però una fulla diària de lo que passava en el vaixell. I els que sabien alguna cosa de Mèxic anaven anunciant per tota la coberta, a tal hora el senyor fulano donarà una conversa sobre Mèxic. I llavors ens ajuntàvem allà. I els que sabien tocar algun instrument van organitzar una mena de petit conjunt i als vespres tocaven música. O sigui que es van organitzar, van ser 21 dies de viatge. El Sinaya es, en varios aspectos, una ciudad. Sin ir más lejos, el complejo problema de la circulación. En los pasillos suelen formarse grupos dialogantes, turnistas desplazados, etc. La dificultad se acrecienta cuando empieza el vaivén. Para subsanar la deficiencia basta con un sentido elemental de la línea recta, del 13º mandamiento no estorbar y de que las tertulias se desarrollen a su hora y en su lugar. ¿Probamos? No somos el clásico emigrante que atraviesa la ruta de los mares con la pesadumbre de un fracaso inicial. Sí un pueblo unido en los mismos afanes, que camina hacia los mismos horizontes y que no se disgrega con la triste convicción de una renuncia. Hoy, más que en ningún momento estelar de la historia, debemos sentir el orgullo de ser españoles, vinculados por propia estimación a los postulados fundamentales de la República. I alguns es van disgustar amb nosaltres perquè, jo ho trobo lògic, el meu pare, com que es va cuidar de l'infermeria, li van donar l'avantatge de poder dinar amb el capità i els mariners i amb les persones mexicanes que havien anat fins a Seta a recollir el barco. Tots eren molt del govern de Cárdenas, lògicament. I esclar, els altres no és que tinguessin gana, però menjaven un menjar i sense taules i sense tovallons i tot això no, però bueno, no va passar res. Va néixer una criatura. Van tenir bon temps? Sí, molt bon temps. Era el juny. Va néixer assistida pel seu pare? Sí, i no hi ha altres metges que hi havia també. Els metges que hi havia, jo ara no recordo quins eren, però tots van ajudar. Hi havia molts dels que estaven al camp de concentració plens de sarna, pobres. I la feina era tenir-los aïllats, perquè si no, imagina't, perquè hi havia moltes més persones de les que hi cabien normalment. Però va estar bé. Vam fer parada, però sense baixar del vaixell, a la illa de Madeira, que es veia molt bonica la nit. I després vam parar a Puerto Rico. I allà sí es van acostar tots els xicotets negres perquè els hi tiréssim una moneda, però quina moneda no tenien, no? Vam sortir sense res, sense pràcticament res. El vaixell va arribar a Veracruz, però no vam desembarcar de seguida. Fins l'endemà, perquè vam arribar ja cap a la tarda, l'endemà van pujar les autoritats, van veure les vacunes, van fer-ho amb molt d'ordre i llavors vam poder baixar. Però des del vaixell ja en el port, una gentada, bueno. Ja estava organitzat aquí gent del govern espanyol
Hi van haver dues institucions, el SERE i el HARE. Una estava dirigida pel Prieto i l'altra estava dirigida pel doctor Puig i el meu sogre, Joaquín Lozano. Ja tenien una oficina, eren dos llocs, però era el mateix, ajuda als refugiats, no? Jo crec que eren diners que havien portat d'Espanya, no? I de seguida es van organitzar. I com que de feina en sobrava llavors, i van donar moltes facilitats. Mira, el meu pare al SERE el va encarregar dels que tenien papers que podien demostrar que tenien el títol de qualsevol carrera, metges i de tot, els hi va donar facilitats perquè amb aquest paper anessin a certa oficina i poguessin revalidar els seus títols per poder treballar, que a França no podia treballar cap professionista, no? Ens vam quedar com 4 o 5 dies a Veracruz, llavors van organitzar en tren de venir cap a la ciutat de Mèxic. Veure llums ens va semblar que sap què, no? Després de 3 anys de bombardejos i llums apagades i sense electricitat i així. I llavors ens van organitzar, mira, primer un menjador els primers dies, que podíem anar tots els refugiats, i després van donar una quantitat de diners perquè es poguessin allotjar la gent en llocs senzills, no? I nosaltres primer vam estar en un hotel que se'n deia Ambassador, molt modern era. El van haver de tirar a terra perquè no tenia prou bons ciments. I després el meu pare ja va començar a treballar. Va anar al sanatori espanyol, els metges que eren antics residents, alguns no el van rebre gens bé, no el saludaven, no. Però bueno, va començar a tenir ja gent que volien que els veiés ell, i llavors en aquest hotel Ambassador vam llogar a la planta baixa perquè amb ell, per fer aquesta gestió del SERE, de la revalidació, li donaven una quantitat cada mes. I llavors a la planta baixa vam arreglar una suite pels fills i el meu pare i la meva mare, i una altra per despatx, ja seu. I allà hi vam estar un any. Després ja vam poder llogar una casa, i allà ja vam viure molts anys.